Bon dia. Esquerra Unida denunciem que ha passat un any més i continua sense fer-se la plaça pública que n'hi ha damunt de l'aparcament soterrani del polígon 3. I aquesta plaça, un any més, continua tancada a l'ús públic. I també volem recordar que l'Ajuntament continua tenint soterrats en aquest aparcament del polígon 3 546.000 euros en places d'aparcament que és incapaç de vendre l'Ajuntament. Esquerra Unida ja van plantejar, quan se va fer aquesta obra de l'aparcament, que la plaça hauria d'haver-se fet en aquell moment quan se va construir l'aparcament i hauria d'haver-se fet a càrrec de l'empresa que el va construir. Però el govern municipal del Partit Popular no va voler fer-ho així i el resultat és que per aquesta pèssima decisió del Partit Popular tenim una obra sense acabar, passen els anys, la plaça continua sense fer-se i aquest espai públic està inutilitzat i els veïns i veïnes no podem utilitzar-lo com hauria ser normal. El Partit Popular és incapaç de resoldre aquest problema que ells mateixos han creat i per això a Esquerra Unida reclamem una vegada més que se faça ja la plaça pública damunt de l'aparcament soterrani del polígon 3, que s'obra i que s'obliga a l'ús públic, perquè és vergonyós que passen els anys i que continuem en aquest espai públic completament desaprofitat per aquesta mala decisió del Partit Popular. Per una altra part, Esquerra Unida volem recordar també que quan se va construir aquest aparcament, l'Ajuntament va vendre a l'empresa que el va construir el subsòl de la zona, però va permetre que l'empresa pagara no en diners, sinó en places d'aparcament, una part del valor d'aquest subsòl que li va comprar l'empresa a l'Ajuntament de la Vall. I aquestes places d'aparcament en les que va pagar una part del subsòl que va comprar se van valorar en aquell moment en 546.000 euros. Esquerra Unida ja van dir entonces que aquesta decisió no era bona perquè pensàvem que l'empresa hauria pagar tots els diners en diners i perquè, a més, si se feia això seria molt difícil recuperar els diners perquè les places no se vendrien. El Partit Popular deia que estàvem equivocats, que les places sí se vendrien i se recuperarien els diners, però ahí continuen les places sense vendre. El temps ha demostrat que Esquerra Unida teníem raó i que per aquesta mala decisió del Partit Popular ahí estan aquests diners soterrats, les places no se venen de ninguna manera i aquesta mala decisió del Partit Popular significa que avui el poble de la Vall continuem tenint 546.000 euros ahí soterrats que no es podem aprofitar per a res i a més segurament no els recuperarem mai aquests diners perquè aquestes places d'aparcament no valen ni molt menys els diners en les quals se van valorar en el seu moment. Així de malament fa les coses el Partit Popular per la seva mala decisió en la construcció de l'aparcament. Ahí tenim un espai públic inutilitzat, ahí tenim una plaça per fer i ahí tenim soterrats 546.000 euros que bona falta farien per al poble de la Vall.